Amb aquesta festa en la terrassa del Cafè Can Aules de Ripoll es donava per inaugurar divendres a la tarda la quarta edició del Badart, una mostra artística que consta d'un centenar de quadres en què han participat els alumnes del Ramon Sorinyac de Ripoll. Una exposició que es marca com a objectiu ser una activitat pedagògica al temps que solidària. A més, enguany aquest projecte artístic ha agafat més volada. Per una banda, gràcies a la col·laboració d'aquest centre, en dos centres més adherits al projecte Comenius, els quals, paral·lelament, exposen als seus respectius països l'exposició. I per l'altra, enguany els diners que s'obtinguin de la venda dels quadres aniran destinats a la compra de material escolar per als alumnes de l'escola de Sakane de Mali. En aquest curs també vam tenir l'oportunitat de participar, gràcies a Quedar Produccions Culturals, en un event que es realitza a Mali, en el desert de Sakane, que és un festival de música. I ens van convidar, bueno, Catalunya era el país convidat, i nosaltres vam tenir l'oportunitat de fer un taller de pintura allà i poder fer doncs, com una extensió solidària del nostre Badart, portant els quadres d'aquests nens i nenes cap aquí, emmarcar-los i penjar-los a totes les botigues del centre de Ripoll. Aquesta exposició es pot visitar fins a mitjan d'aquest mes. A més del Barracó i el Cafè Can Aules de Ripoll, en una vintena de paradors de comerços de la vila.